Hola i benvinguts un cop més a un nou vídeo de Samfaina Visual. Com ja sabeu, el meu nom és Cesc i aquest cop us porto noves recomanacions. Us proposarem una pel·lícula i 5 sèries d'animació d'aquesta temporada de primavera que no us podeu perdre. S'ha fet esperar una mica, però ja el tenim aquí. Comencem! Belle, una pel·lícula d'animació sobre el clàssic conte francès de La Bella i la Bèstia com mai abans l'havies vist. Suzu és una noia atormentada per la pèrdua de la seva mare que decideix refugiar-se al món de Yu, un espai virtual en el que tothom pot començar de nou i on ella es transformarà en Belle, el seu avatar, i a qui se li donarà molt bé cantar. Et donem la benvinguda al món de Yu. Eva Yu, que és la locutora de Yu, sonarà per la seva veu al Super 3, que ens presentarà aquest univers digital en el que els trets més ocults de les persones es manifesten amb molta més força. Dins d'aquesta aplicació de realitat virtual, Suzu, que comparteix veu amb la Mei Lin de la pel·lícula de Disney Red, gràcies a la interpretació altre cop de Laia Vidal, aconseguirà la popularitat que la vida real no ha tingut mai. Qui ets? Digue-m'ho. La pau al món de Yu es veurà amenaçada per la presència de la bèstia, un drac buscabregues que treu de corcoll a Justin i als agents de l'ordre, que sota el seu aspecte ferotge amaga un terrible i dolorós secret. Només una persona està disposada a arriscar-ho tot per descobrir-lo. Serà Belle capaç de sanar la bèstia? Després de passar per diferents festivals, entre ells el de Sitges, gràcies a Contracorriente Films, per fi arriba als cinemes aquest film musical d'Estudio Shizu, sota la batuta de Mamoru Hosoda. Belle és una bellíssima pel·lícula que parla sobre la confiança en un mateix i que gaudirem de principi a fi gràcies al més que correcte doblatge al català i la seva magnífica banda sonora que, sigui dit de passada, ens hagués agradat escoltar-la en el nostre idioma. Sigui com sigui, Belle aconseguirà robar-nos el cor amb la seva preciosa melodia. Ser la noia més popular de la classe no és tan fàcil, i si no, que li diguin a la protagonista de la sèrie que ve a continuació. Komi es una chica muy guapa. Netflix estrena la segona temporada de Komi-san no pot comunicar-se. Shouko Komi sembla la noia d'institut perfecta. Bonica, esvelta, elegant. És per aquest motiu que tots els seus companys de classe l'adoren, tant que ningú s'atreveix a mantenir-hi contacte per sentir-se inferiors. Hitohito Tadano, un de tants companys de classe, descobreix per casualitat que darrere la seva aparença seriosa, Komi pateix un trastorn d'ansietat social i li costa relacionar-se amb els altres fins al punt de no poder articular paraula. Malgrat això, a cada capítol veurem com Komi, tot i les seves dificultats, farà l'esforç per relacionar-se amb els seus companys, amb l'objectiu de fer nous amics. Els altres dos personatges protagonistes, Tadano i Najimi, doblats en castellà per uns magnífics germans Trifol, ajudaran a la seva amiga a trobar ni més ni menys que 100 amics. Cada dimecres s'estrena un nou capítol en versió original subtitulada en castellà. Aconseguirà Komi articular més de 2 paraules seguides en aquesta nova temporada? Els amics o els diners? Quina d'aquestes dues coses és més important per a vosaltres? No respongueu encara i espereu-vos a veure la sèrie que ve a continuació. Amb tots vosaltres, l'Among Us de l'anime, Tomodachi Game. じゃあ早速だけど、君たちには今から超簡単なゲームに参加してもらうよ。Katagiri Yuichi és un noi que valora moltíssim la bona relació que manté amb els seus millors amics. També sap de primera mà que aconseguir un bon sou no és gens fàcil a la vida. El seu objectiu és treballar de valent per pagar-se el viatge de final de curs amb els seus companys i així viure una experiència inoblidable. Però tot això canviarà quan de cop i volta ell i els seus 4 amics es despertin en una habitació en la qual un ninot misteriós els obliga a participar en un joc macabre que posarà a prova la seva amistat.
Fins a quin punt podran confiar els uns amb els altres? Com han arribat fins aquí? Qui d'ells 5 és un traïdor? Només hi ha una forma d'esbrinar-ho, jugant al famós Tomodachi Game. Prepara't per un thriller psicològic en el que no tothom dirà la veritat i on més d'un es vendria la seva ànima al diable. Basat en el manga de Mikoto Yamaguchi, Yuki Sato arriba a la seva versió anime a través de Crunchyroll. Podrà el nostre protagonista guanyar el joc sense que en surti mal parat? O serà certa aquella dita que diu que la confiança fa fàstic? Us imagineu intentar salvar el món només amb un escut? Doncs aquesta sèrie d'animació us demostrarà que sí és possible. La segona temporada de The Rising of the Shield Hero ja és aquí. Naofumi, el protagonista d'aquest isekai, gènere molt de moda actualment, és un dels 4 elegits que han de salvar el món on han estat enviats misteriosament. Però a diferència dels seus companys herois, que han estat recompensats amb l'espasa, l'arc i la llança, ell és l'únic amb una arma que només serveix per defensar-se. Defenestrat per aquest motiu i sent víctima d'un complot per desacreditar-lo, haurà de treballar tot solet per fer-se un nom, pujar de nivell, formar el seu propi equip de guerreres, derrotar enemics i ajudar qui ho necessiti, com si d'un videojoc d'aventures es tractés. El nostre jove protagonista continuarà comptant amb l'ajuda de Raftalia, la seva espasa, Philo, la princesa Chocobo i una nova incorporació de la que descobrirem més detalls en aquesta segona temporada i que se les hauran de veure contra la tortuga mística, una criatura que apareix només per avisar d'un mal presagi. Posposada a causa de la pandèmia, l'estudi Kinema Citrus ens du per fi les noves aventures de l'heroi de l'escut, on s'enfrontarà a nous reptes i a les següents onades. Serà Naofumi capaç de complir la promesa que es va fer en el seu moment de protegir a tothom d'aquest nou món? Ben aviat ho descobrirem. Netflix estrena Vampire in the Garden, una història de vampirs atípica. El passat dilluns 16 de maig es va estrenar aquesta minissèrie de 5 capítols. En aquest món asolat pel fred de l'hivern se'ns explica la història de Momo i Fine, 2 noies d'espècies diferents que comparteixen una mateixa il·lusió en un món abocat a la ruïna. Una distopia on la humanitat viu en una guerra constant contra els vampirs. A simple vista, Vampire in the Garden podria ser fàcilment catalogada com la típica sèrie de vampirs, però a mesura que avança el metratge, la sèrie de 8 Studios sota la batuta de Ryotaro Makihara va un pas més enllà i ofereix una història molt allunyada del que estem acostumats. La jove Momo se sent atreta per la música en un lloc on està prohibida, mentre que la reina vampir Fine, que una vegada es va enamorar d'un ésser humà, ha decidit retirar-se del camp de batalla i acabar amb la seva trista vida. Considerades traïdores per la seva pròpia espècie, les dues començaran un viatge a la recerca del paradís. Aconseguiran trobar el jardí utòpic on humans i vampirs convisquin plegats? Podran una espia, una assassina i una mentalista semblar una família normal i corrent? La resposta és Spy X Family cada dissabte per Crunchyroll. Twilight, el millor espia de Westalia, té assignada una nova missió molt important. Per no aixecar sospites, haurà de fer de pare d'una nena en una prestigiosa acadèmia privada. La seva nova identitat serà Lloyd Forger i l'acompanyaran la seva dona, Yor Briar, i la seva filla, Anya. El que desconeix el nostre protagonista és que elles dues també amaguen un secret. Yor és una assassina letal coneguda amb el nom de la princesa de l'espina i Anya una nena capaç de llegir la ment de la gent que l'envolta, inclosos ells. Per a aquesta estranya família, el més difícil no serà la missió que tenen entre mans, sinó els moments del dia a dia que hagin de passar plegats. Molt professionals en la seva feina, però un autèntic fracàs en les relacions personals.
En aquesta sèrie d'acció i comèdia, animada conjuntament per Wit Studio i Cloverworks, basada en el fantàstic manga de Tatsuya Endo, la missió més complicada del triplet protagonista serà la d'assemblar una família autèntica. Ho aconseguiran o posaran en perill la missió? Molt aviat ho descobrirem. Nosaltres ho deixem aquí per avui, però us prometem que tornarem amb més i millor. Esperem que us hagi agradat, subscriviu-vos al canal de YouTube si encara no ho heu fet i seguiu-nos al nostre Twitter i Instagram. Fins la propera!